Gairebé 300 persones van cada dia a peu, en bicicleta o en patinet des de Granollers fins als polígons del Coll d'Alemanya i la Font del Ràdium. Es tracta d'una carretera amb molt de trànsit de vehicles, amb el perill que això comporta. Ja fa anys que l'Ajuntament de Granollers demana a la Generalitat, la titular de la via, que construeixi un carril per a aquestes persones des de la Ronda Sud. L'estudi de mobilitat que l'Ajuntament va fer l'any passat ha servit per desencallar la situació. També aquest estudi ha servit per anar amb dades que fins a llavors no teníem. No? Gairebé 300 persones al dia circulen o se la juguen, parlant malament i clar, no? Així de contundent, per anar a treballar, ja sigui en bicicleta, a peu o en vehicle de mobilitat personal. Llavors creiem que són dades suficientment contundents en el que necessitem posar fil a l'agulla i la Generalitat de Catalunya, com a diguem-ne, titular de la via, és la que ha de fer el pas. L'Ajuntament s'ha ofert per avançar en el projecte, inclús encarregant-se de redactar-lo amb un conveni amb la Generalitat. El mateix estudi de mobilitat planteja l'opció de posar en servei busos llançadora fins als polígons de l'entorn de la ciutat. La idea que fa anys que arrosseguem, que es va intentar posar en marxa però no va sortir, per la manca de freqüències, bàsicament, doncs recuperar aquesta idea, com també la del cotxe compartit i tantes altres alternatives de transport que haurem de pensar. Els polígons del Coll d'Alemanya i Font del Ràdium hi ha 123 empreses amb més de 3.000 treballadors.